ponderando por eso, señor. Eso es para mi deseo. David, yo no estoy en vivo, ¿eh? Moments. Y el voto a Barcelona, ¿ya? ¿La torneo? ¿Va la última? Vinga, anem per als dos concursants nous amb aquesta càrrega de remol, no, Xavi? Doncs sí, tornem a recordar que la forma de portar o de carregar les portadores als tractors abans es feia manualment i avui es fa doncs, amb maquinària. Aquesta cursa doncs, és això, carregar aquestes portadores a la plataforma que tenim al final i després amb una esprena arribar fins aquí on estic jo ara mateix. Una cosa ben simple que és com portar aquesta escarxofa que portem just a les mans, el que passa que és un intent. Poco a poco se cae, si corre mucho se cae. Poco a poco. Y buena letra. Preparados. Son Alex y Eugenio. Ai, mira. Aquesta portadora ara ens tenia una mala passada. Pues no va a pasar, pero se está igualando, ¿eh? Sí, la cosa está ya comprometida. Está igualando, ¡ay, qué rápido, por favor! ¡Rápido! ¡Ay! ¡Muy, muy igualado! La cosa que me ha echado malamente, pero está animado, ¿eh? Muy bien, sí, señor. Fantástico ha sido esto. Ahora anem por los dos primeros concursantes, que será el Roque, el Ángel López, y a José Lanza, si mal no me equivoco, ¿eh? Aquí el Ramón es para encarregar. Después de ser el Ramón es un valiente que fa más fuerza, ¿eh? Porque son de los que están haciendo participantes, pero también la organización de dos cada vez portar los portadores en un llavall. L'altre portar cada vegada la puesta està bé. Déu-n'hi-do, ¿eh? També el fort que fan ells. Un bon campionat després el mereixen, eh? Exacte, un premi després el mereixen. Sí. Jo crec que sí. Vinga, tenim la llengua un costat que s'ha tallat. Vinga, endavant. Ai, l'altre que has tingut. Ja puc ho posar, que tira endavant. Ah, l'home de la segona! Que el ràpid de la segona! Vinga, ahí! Tots, sí senyors. Corre, ràpid! Molt bé, sí senyors. Bon esport. Lluís, a la fórmula del camp, cadascú s'organitza la feina de la manera que li convé millor. O la primera o l'última. Exacte, és carregar les portadores del tractor. Està clar això, de carregar a la portadora del tractor. Com veiem, els nois de Ribó són els que més penquen, de fet, perquè ara hem de carregar tot, hem de carregar la terra una altra vegada. Vinga, que et pots comprar a l'Eloi. Preparat! Llestos, ja! Sí, senyor! Avui muntarà un dels guanyadors per excel·lència a la Renca-Sets. Vinga, avui, sí, senyor! Molt bé! Vinga, ja té! Està aquí, senyor! Molt bé!
Perfecte. I pregunto jo, contra qui competia? Contra si mateix? Sí, sí, competia. En totes les edicions que porta allà, competeix contra ell mateix. Molt bé, Tatu. Vinga, ara ve l'hora, Xavi, de les noies. També? També. Digue-li una vez, però això no l'esperava pas. Doncs aquí tenim el sector femení, que també participa a la RSC i ho fa de la mateixa manera que els homes, pràcticament. Bueno, això perquè us permeten una mica de temps, eh? Bueno, jo aquí la veritat, però jo fins ara pensava que l'home més fort americà era un invent evidentment americà. Digue'm ignorant, ho accepto, però vist, crec que, com moltes de les classes, no tot neix a Amèrica, sinó que hi ha moltes coses que neixen a casa nostra, i en aquest cas, el Penedès i el Penedès. Exacte, al Penedès tenim també l'home i la dona més per l'home. Has de reconèixer també que els nois de Riu i Claro també són els homes i les dones més per l'home. Ja està el nostre operatiu de marxa. Ara que tindrem la Joana i la Lorena. Vinga, Joana i la Lorena. Vosaltres podeu en tot això i més. Mira, li ho dic, el llibre aquest que serà molt competitiu al dia. Mira, ja dic el que veig. Gràcies. Ara que ve, Xavi, hem de fer la prova de la competitiu. Però l'hem de fer nosaltres? Sí, l'hem de fer nosaltres. Ara, que l'hem de fer nosaltres. Vinga, vinga, comencem. Vinga, la primera càrrega cap al tractor. Vinga, que cadascú té una tècnica particular. Exacte. Vinga, que fem la tercera. Vinga, que fem la segona. Vinga, que fem la segona. Ja, Robert. Molt bé. A l'home és un tícer. Però les dues han pogut. Sí, senyor. Molt bé. Perfecte. Un aplaudiment per a elles dues. Tot i que hi ha més dones aquí assegudes, només dues han sigut capaces de participar. Gràcies. Vale, som-hi, seguimos. Marc, Àlex. Vinga, ara el Marc i l'Àlex tornaran a fer una altra prova. Quina prova serà ara? Perdona. Que l'has disfrutat a les sales de palla. A les sales de palla. Sí, explica't què heu fet aquesta prova. Doncs, si es tracten de sales de palla i d'una prova de portar-les d'una banda a l'altra, doncs serà això, agafar la banda de palla i portar-la d'un extrem a l'altre de la pista. Aquí venen. No sé si sabeu el pes d'aquestes bales de palla. Al voltant d'uns 30 quilos. I hem de donar les instruccions pertinents per decidir com es farà la prova. Ara hem d'agafar, ho hem de portar fins al final. Deixar-les a sobre de la taula. Acabo allà. Han d'agafar la bola de palla, portar-la a l'altra banda, deixar-la a la taula, fer les flexions, tres flexions, agafar-la i tornar cap al principi.
Vaja, que senzill. Sí, senzill. Sí, això és com una pista sí, dedicada. Sí, sempre per la palla. Sempre per la palla. Això és el que fem tu i jo cada dia després dels mesos. Sí. No, home, no ho he dit. No, avui la repenjada, no ho he dit. O el terra repenjada. Què ho he dit? Tu agafa la que vulguis. Aquesta és, crec que és una variació respecte al detall. Com vulgueu, hi ha gent que l'ha agafat aquí millor i hi ha gent que l'ha agafat. A dalt, a sobre no ho he dit, eh? A sobre no, eh? De canto o plana, com vulgueu. Però a sobre no. Vale? Ha quedat clar. Quina força que té el tempo, Marc. Vinga! Imagineu-vos que vosaltres a quina, eh? Eh, el gimnàs? Vinga, comença la prova! Vinga, ara vols a deixar aquí sobre o a terra, fer tres flexions. Una, dues, tres. Agafa-la i tornar-la a rogar la punta sentida. Vinga, torna. Realment les forces m'he volgut. No és per fotre el restrit a ningú, però m'estava esperant fer les tres voltes que si fossin els tres tons de Sant Antoni. Ara sí que sí. Tots igual! Molt bé, molt bé, noi. Acaben de sentar precedent, eh? Tots igual, és a dir, la barra sobre a la taula. Ja tenim, crec que les primeres posicions de la primera prova. I el primer em sembla que és el Marc, el Marc. Després tenim el Patricio, l'Isaac, l'Àngel, l'Àlex, l'Eloi, el José. El panell digital encara l'estan acabant de posar en marxa. Sí, sí, digital, perquè els números els escriviu a mà, amb els dits i el bolígraf, el rotulador. De les noies, de moment, l'Olina tenim Xavi, ara tenim amb l'Alexandre Rojas i amb el Romer, amb l'Àngel López, que seran els dos contrincants amb aquesta sèrie. Com porta la cinta el Romer? Vinga, molt bé, vinga. El deixen punt, el deixa a terra. Sobre, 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 al final sobre. Vinga, ara, les tres flexions. Agafa la teva valla. Va! Ara mitja volta i tornem-hi. Va! Deixa'm. Vinga, les tres flexions. Torna a agafar la bola de valla. Una bona recuperació després d'haver perdut. Vinga, ben fort, això ho serà, aquests dos nois ho han fet molt bé, això. José, Eloi! No, bé, no, però... Com pot ser això, si cansa? És impossible. Un noi de Sant Pere. Vinga, anem a l'hora amb el José López i amb el Eloi Montaner. Ai, aquesta hora de playa. Vinga! Xavi, aquests nois són fantàstics. Sí, sí. Molt bé, sí senyor. Us recordem doncs, que n'hi estan venent els nois de Núvis Naro uns tíquets que són de 10 paneres de productes de proximitat, és a dir, són productes tots d'aquí, de Sant Pere, i que us agrairem si agafem un numeret perquè, escolteu, el producte de proximitat és el producte nostre, el producte
del poble. Lluís, i castanyes també en tenim, no? Castanyes que també. El temps no acompanya gaire a menjar de castanyes. No, jo recordo aquell temps que feia fred, les posava a les butxaques per calentar-me les mans. Vinga, doncs ara, vinga. Ara surt de sol, que ho fa. Molt bé. Quina sensació, mare meva. Ràpid, sí senyor, dona la volta. Tornem-hi. La baixem i tres col·leccions més. Molt bé, vinga. Fins al final. Perfecte. Ha agafat el guió i tot. Ha fet un bon temps, eh? Sí senyor, i amb el guió al final, eh? Sí senyor. Es vegi el guió. Molt bé. Una volta. Ara les noies, una sola volta. La deixeu a sobre, transfecció i ja la deixeu a mi. Després diuen que hi ha discriminació, Xavi. I no sé. I després hi ha la paritat. A veure, que encara rebrem, eh? Que estan més fortes que nosaltres. No, això sí. Vinga, aquestes dones faran una volta només, però és de molt agrair perquè realment fan el mateix esforç que els nois, eh? Jo no puc, ja sabe, eh? Jo no puc, ja sé. No ho dono. Preparat! Prestos! Ja! Vinga, doncs! Som-hi, endavant! Recordeu que no estan una volta, això sí, les tres col·leccions, no ho fiqueu ningú. Una, dues, tres, vinga! Agafem la palla una altra vegada. Tornem-hi. Hem recuperat espai. Ei! Ara, molt bé. Sí, senyor. Us volem dir ja els dos números premiats de les dues primeres paneres que s'han sortejat. Un és el 3784. 3784. Anem per la tercera. El 3628. 3628. El 3784 i el 3636-28. Si el teniu, doncs que veu aquí el taulell de Riu i Maron, que us donarà, doncs que no us donarà. Sí, el... Quantes vegades t'ha fet amb el cotxe tirat al mig del fang, o a la neu, o a algun lloc on no puguis... Algunes vegades, mira. I has tirat del mòbil i de la grua, no? Sí, sí. Doncs m'agradaria veure't aquí. Vinga, doncs, a veure. Fa la prova de la roda, doncs. Per simular això, els pistos, els carros que abans es quedaven enganxats en època de la brema als camps, no hi havia ni mòbil, no hi havia ni WhatsApp, evidentment no hi havia internet, no hi havia grues, i l'única forma que tenies per treure el carro és ajudar-te d'animals o d'animals pípets, és a dir, amb els teus amics, i tirar el carro. Una de les coses que anem a fer és, per exemple, tirar de la roda. Doncs vinga, ara el que faran és tirar d'aquesta roda. Suposo que fins al final, que s'ha semblat. Lluís, ruta d'anada i tornada. Anada i tornada. Vinga, tenim el nostre representant de Sant Pere, amb el Roper. Fantàstic, està que no s'aguanta el tio. Vinga, comença aquesta roda a rodar. Vinga,
molt de Venus. Molt bé. Vinga, i el Roper ja té una armadera. Això és com canviar la roba de la moto. Quasi, quasi, eh? Sí, sí, ara, jo t'hi dono ronyonada. He dit ronyonada, no sé si ho dic. Poca cosa, però en sí. Sí, molt bé. Perfecte. Ens faltarà la foto de finició, perquè això ha sigut competidíssim. Això és com la roda de la moto, no? 47 amb 2. Bueno, molt bé, Robert, fes-ho. Eloi, ma! A veure, tu no diguis que estàs cansat perquè no m'ho crec. No, que va. No, no està cansat. Diu que això és una minúcia. Els que passen quatre hores de cop i dur. Tenim ja el panell digital actualitzat. De la segona prova? Sí. De moment les coses a la segona prova estan que el Patricio ha anat millor que els demés. L'ha seguit el Marc. Tenim un empat, no? Un empat, amb fèmines. Sí, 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 amb fèmines i també amb homes. També tenim un empat entre el Marc i el Patricio. Cadascú ha guanyat una de les proves, per tant, la cosa està bastant ràpida. Bueno, doncs diguem-hi a veure què passa ara. Vinga, ara doncs tenim el Patricio i amb l'Eloi. S'ha de calcular que tango, que és el de lliure, perquè el que ho fa està molt gaire diferent ja està, eh? Jo sempre havia pensat que la roda està molt... Es podien servir per una altra cosa i es podien rodar d'una altra manera, és que hi ha molt de manera que pot fer. El Patricio està portant, doncs, el primer lloc, de moment. Sembla que s'hagi perdut una mica el ritme, però suposo que forma part ja del desbotament. Jo crec que hi ha una mica de tongo, perquè em sembla que el Patricio està fent un curs al RAC. Molt bé, Patricio, perfecte. Torno de fer, eh? 41-84. El Patricio... Està cansat. Molt bé. El Lluís Vallès, que diu que volia participar en la categoria infantil, s'ho s'ha de pensar. Ara l'Isaac Rojas. Tenim ara l'Isaac Rojas i el Marc Abel, que seran els dos propers que faran aquesta voltejada de rodes. Vinga, ahí! Cadascú sap el que és el seu estil, eh? Cadascú té la seva pròpia tècnica. I crec que el que fa... Per el que fa, jo crec que la tècnica és no deixar-la caurà a terra del cor. Exacte, és aprofitar el rodó i tornar a aixecar. Exacte. Ara, que des d'aquí les coses veuen molt bé. M'agradaria veure des d'aquí al mig. Des d'aquí és molt fantàstic. Allò és com els... que tots som una mica experts de futbol i tots en sabem més que l'entrenador, doncs aquí crec que ens passa exactament el mateix. Sí, senyor, vinga i... Vinga, ja, quines voltes de roda? Perfecte, sí senyor. Arrenca amb la Julieta Dosa, la prova de força, el Paradés. Àlex! Ara tindrem l'Àlex Cambio, que ho farà ell sol, amb la qual no té contrincant, no té una referència. Però vist els altres quatre. Preparat! És d'un ja! Vinga, que pots. Vinga, que pots. Molt bé.
queda l'última volta. Vinga, ara sí. Molt bé. Quins homes que venim aquí, eh? 45-32. Quins homes aquí? El necessitem a la ràdio, per cert! A la ràdio! Doncs a Ràdio Navilles, com si voleu fer un programa, estem oberts! Perquè a la ràdio, la ràdio és vostra. Molt bé! Està clar, eh? Volta i pa aquí. Preparats? Llestos? Ja! Som-hi! D'avui mateix. Digital ho és segur. Sí, sí. Però sé que per les comunicacions... Exacte, sí, sí. Amb els dígits. Com diu el Mia, amb els dígits. Sí, sí. Amb els dígits fem el recordador per escriure el que surt del petit. Tenim aquí a saluda a la Gemma Pujades, que és la dona de l'Eloi. Em sembla que aquest any no els anireu de la França. Em sembla que... Això és culpa de la Gemma, que cuina molt bé. El dinarot. Sí, eh? Home, clar, tot té un amic. Com ha anat el que vols dir? Avui bé. Bé, com sempre, eh? I el bingo d'ell? El bingo d'ell va ser fantàstic. Ja me'n dic que no vas fer una actuació d'aquelles brutals. Tothom va fer una actuació. És que l'Eloi és un demoni. Demoni. Eh? Todos por la última vez. Todos por la última vez. Sí, la gente que... Sí, senyor! El panel ja torna a marcar resultats. En aquest cas, el Marc, mai més ben dit, ha punxat, se'ns ha anat una mica a l'all, i el que s'endú el gat a l'aigua és el Patricio Nou, que ha guanyat aquesta tercera prova. Ja l'han dues. Bé, ja parlàvem amb l'Eloi, que l'Eloi és el que... No, jo t'estimo, no, jo t'estimo. Quina pell que té, s'agafa la terra, se l'estrota amb les mans. Ja està. Arrencacés 2014, organitzat doncs per Riu i Ràdum, Jim Mann, i amb la col·laboració de Ona Vitlles, el 107 de la FM, que el podeu sintonitzar amb els vostres receptors de ràdio. Tenim dos números més dels números de la parella. El 41-90. Molt bé, vinga, aquesta prova. Van ràpids, eh? Molt bé.
Ai, aquests demonis, els demonis que guarda dintre. Sí, senyor, vinga! Tot es va molt bé. Vinga, força! Molt bé. Perfecte, sí senyor. Com us deia, dos números més de les paneres. El 41-90 i el 38-74. És a dir, el 4190 i el 3874. Si el teniu, doncs vingueu aquí a la taula de Ribó, us donarem el vostre premi, la vostra panera. Us vull recordar que Ona Vella té una programació a les 24 hores. El podeu escoltar a través del vostre receptor de FM, a les 107, i que, a part de molts programes, com és l'Hora del Conte, la Finestra del Temps, el Frac de Sons, en el qual ho fa el nostre company Xavi Gargallo, les Espurnes, Espurnes, els dissabtes, un magazín. També tindreu els informatius que a càrrec de la Carme Rimbau, que la tenim aquí asseguda també. Hola Carme, què tal, com estàs? I que el podeu escoltar els informatius tots els dies, a la sortida del matí, a la una i a les dues vespre. Vinga, continua arrencacents amb aquesta prova d'esforça. Molt bé, sí senyor Ropel, vinga, tu pots. Vinga, la primera volta, segona ja. Molt bé, sí senyor. Aquesta gent tenen ja garantit el sopar i algun massatge que altre i alguna cosa si s'escau, eh? Sí, jo crec que sí. Jo no sé per què, Xavi, surten amb la llengua així. No ho saps? No, no ho sé. A tu no forma de saber-ho? No cal. Te l'imagines, no? Me l'imagino. A mi em passa de tant, sovint. Bueno, sovint, alguna vegada em passa, eh? Que són la llengua. Avui em pots fer aquesta nit. Estava bé, tu. Vinga, segona, vinga, va. Segona, torna. Sí, senyor, molt bé. Aquí hi ha un xicot que va com el carrer Camino, fa pipi. No sé per què fa el pipi. Vinga, força. Molt bé, Patricio, sí, senyor. Patricio ha arribat el primer. Que ens sap el sac a terra. Fantàstic, xaval, molt bé. Sí, senyor. El Lluís Baquers, amb la categoria infantil, diu que ho faria millor, eh? No sé per què. L'any que ve hem de fer la categoria infantil. Sí, senyor. Sí, senyor. Ara, aquí té un company que també sembla que també vol participar, no? Tu també vols participar, no? Tu també vols participar, no? Sí, en categoria infantil. Com et dius tu? L'Isaac. L'Isaac sempre vol participar també. L'any que ve... L'any que ve el fillem amb aquest cop, amb l'Isaac i amb el Guís, en categoria infantil. Senyors de Riu i Manu, prenen una nota, eh? Vale, vosaltres dos. Vaig a dir-los, perquè no s'ha d'entendre. Marc, estan enfeinats. L'any que ve, categoria infantil. Joana. Ui, faltilla no cola, eh? Què fem? Fem categoria infantil l'any que ve o què? Categoria infantil. Si tenim canalla que vol participar. Eh, Marta? És una feinada organitzar-ho tot el gran i fer-ho molt petit, però bueno, és una pregunta. És factible, és factible. De cada l'any que ve ho pensarem. Lluís, bona notícia. Lluís, Isaac, bona notícia. L'any que ve potser participeu, eh? Vinga. Vinga, categoria femina. Xavi. Una sola volta. Per què? Per què? Perquè l'ha dit el cable. Ah, bé. El concert. Vinga. Molt bé. Molt bé. Quina rapidesa, mare meva. Ostres. Uau. Molt bé, no? Ei, fantàstic, eh? Molt bé. Per tot. Tu t'ho fas igual de ràpid? Estic ofegada. Tot no s'hi fa tot molt de ràpid, eh? Està ofegadíssima. No puc més.
Vinga, ara ve la categoria reina. No és el ser, no? Sinó més, més allà la que dona nom. Hi ha gent que els caps de setmana, els dissabtes també, van a llançar la canya, i hi ha gent que llança el set. Cadascú fa les coses com pot o com vol. Té aquest acte de fer, Xavi, això? Doncs això, de llançar el set sense donar una volta, ni una, ni dues, ni tres sobre si mateix, com a molt poden agafar carrerilla, entre cometes, de 3 metres. I sempre endavant. Doncs vinga, poden agafar carrerilla i llançar el set al primer tot, el més lluny possible. És un senyor set, eh? És gran, eh? Sí, sí, no, no és pas ni de plàstic ni de bon escut, eh? És un set tal com diu mare. Sense raïm ja... Però, sí, un set. Home, amb el raïm tindria el seu... El seu què, eh? Però no duraria gaire. No, no, la primera vegada comptaria, però ja està. Vale. Coge, no, practica. Aixecarà. Vinga, el Roper és el primer a llançar el set. Se'l mira, se'l remira, estan amics, a veure si així l'agra... Demostració de força ja per començar, per intimidar els contrincants. Pesa molt, Roper, això? Pesa molt? Primer intent. Cadascú té la seva tècnica de llançament. Molt bé. Els comissaris prenen la mesura. Vinga, mirarem la mida. Cofa. 1,70 m. No, 1,70 m no, tu. Perdó. Què quedaria de fer 1,70 m, això? No, és que estava calculant de la manera. 4,70 m, perdó. 4,70 m. Que dius, mira. 4,70 m, no, no. Lluís, vols... Em diu Patricio que l'any passat era més petita. Eh? Segon intent... Això és que són més grans, Patricio. Segon intent del Roper. Em sembla que no ha arribat tan lluny aquesta vegada, eh? No. Lluís, no cal que t'ho miris. 1,50 m. 4,20 m, no sé quant. 4,20 m, 4,20 m. Sí, sí. Ho repeteixo els tres números últims que han sortit de la panera. Què passa, Esther? Com estem? 38,74 m, 42,18 m, 43,83 m. 3,874 m. 4,218 m i 4,383 m. Vinga, el segon llançament té el set. Hola, Àlex. Ha llançat bastant lluny, eh? Molt bé, eh? Molt bé. Ho prova per segona vegada. Sembla que quasi, quasi igual. No, menys. Quatre, 23. Longituds molt similars. Sí, és el que estava pensant. Molt similars. Sí, sí. Se'l remira, l'agafa així, l'agafa així.
finalment he trobat la posició. Provem-ho. Bon disparo, eh? Bon disparo, eh? Sí, senyor. De moment és el que va llançant de lluny. Segon intent, a veure si ho supera o no. Vinga. Doncs també anem millor. Aquest no tant. 4,90. Però Déu-n'hi-do, eh? S'ha apropat molt, eh? 5,05. Felicitats, noi. Fantàstic. Ara va l'Eloi. Pela, eh? 5,90. 5,90! 5,90! Déu-n'hi-do! Vinga, a veure, quan ha fet? 6 metres, senyors! 6 metres, fantàstic! És el nostre Eloi, sí, senyor! És el més gran dels grans, no hi ha dubte. No hi ha dubte, Eloi, és el més gran. No estic... Un pal d'aigua no porta res a sobre, eh? Exacte, sí. És el moment, sé el que porta? Vale. Vinga, Patricio, tu pots. Agafa carrerilla i llença fort, vinga. Em sembla que se l'ha llogat, el fet aquest, se l'ha llogat. L'ha donat un vol que no tenia de donar, eh? Déu-n'hi-do, eh? 4,95, eh? Molt bé, sí senyor. Ara el seu diner, ara el seu suport. Sí senyor, molt bé. Ara us diré quan és, però sembla que pot ser superada molt bé, eh? Senyors, 6,35. Molt bé! Déu-n'hi-do! Molt bé! 6,35! Patricio, fantàstic, eh? Xavi, em diuen que després tu i jo hem de competir també, eh? Que hem de competir també, que hem de competir, sí. Com ha fet la prova? Que llancem el micròfon o l'espuma del micròfon? No, perquè vegin ells que ho fan molt bé. Podem amb això i amb alguna cosa més. Sí, sí. Això ho estava pensant jo ara mateix. Vinga, Marc, tu sí que pots. Ara teníem el Marc, que estava buscant la posició més correcta. Molt bona, molt bon tio, sí senyor. El Marc ha triat la posició amb les manyes per davant. 5,20 metres, molt bona tirada. Queden unes quantes paneres que ja s'han sortejat i que si teniu el número podeu passar per aquí. El 42-18, el 40... Bon tiro, sí senyor. El 42-18, el 41-80 i el 37-20. Si el teniu, doncs passeu per aquí pel taulell de Rio. Que ja queden menys, eh? Ja queden menys blocs, eh? Torna ara de les noies. A les noies. Que són molt... Fem canvi de set. Ah, set. No, és que és així. Jo ho entenc. Això de la igualtat no acabo d'entendre. Mira, ves per on. 4,75. Bueno, és el que hi ha.
fer carrerilla. Pots agafar carrer... No? Va, no, no. Vinga. Ha llençat el cep a pelo, sense carrerilla. Venga, carrerilla, aquesta vegada! Sí, per tus tretze. Corre! I a la segona tirada l'ha donat unes quantes voltarelles que no crec que l'hagin fet bé, eh? No, no. No, tot el contrari. No ha donat el suficient. 4,65 metres. Vinga, doncs, 4,65 metres. Se l'ha jugat, eh, el Cep. L'ha fet unes voltarelles màgiques que no... Però bueno, el primer tir ha estat molt bé, eh? Que va, la... Vinga, ha anat una mica baix, potser, però mirem per a quan ha fet. I són... Quatre metres, 63. S'ha quedat un pèl curta. Un palet. A veure si amb la segona ho millora. Crec que sí. Crec que l'ha aconseguit. 4,75 metres. Algo més, sí senyor, molt rebé. Les dones també demostren que tenen molta força. Què diu a la forma de les dones molt bé, no? Oi que sí? Va que sí. I vosaltres dues què? No. A veure, el Jordi, sisplau, ens fa falta pel tractor, que anem a fer l'estirament, l'arrossegament del tractor, Jordi. Ara ve la prova reina, no? Mentre ve i no ve, ja tenim el marcador actualitzat. De moment s'endú el gat a l'aigua el Patricio, n'ha guanyat 3 de les 4 proves que ha mostrat. Amb un 90, amb un 100, un 100 i un altre 100. I les noies, doncs, que van empatades. Mira. Mira, és curiós, eh? 90, 100. És una sí, una no, una sí, una 100. 90, 90, 100, 190. Els hi queden dues proves per determinar qui guanya. És a dir, la propera li toca a la Lorena i a la següent. En tenim dos números més d'aquestes paneres que tenen els nois de Ribo. El 42-18 i el 42-80. 4.218 i 4.280. Jo no el tinc. A veure què el té. Us recordem que tenim aquí una de les germanes Vallverdú, que és la Joana. La Joana, oi? Perquè l'Ester ja havia competit amb això. Passa que ja s'ha retirat d'això, eh? I havia guanyat, em sembla que dos vegades. L'Ester Vallverdú la tenim aquí, havia guanyat dos vegades. I ara tenim la germana petita. Déu-n'hi-do, és una saga que té potència. La saga Vallverdú. Però bueno... Ei, aquí en tenim. Ei, Joana, molt bé. Visca, sí senyor. Visca el Vallverdú! Jo crec que un globus parpellant s'està vigilant, eh? El Rajoy ens està vigilant, no sigui que estem fent alguna cosa que no sigui legal, eh? El Rajoy ha posat una càmera allà, eh? I ens està vigilant, no sigui que estem fent una consulta aquí, que no toqui. Xavi? A mi no em preguntis, que no es pot. No es pot, és veritat. A més, no fem votacions, fem processos. Bueno, els estàs donant instruccions per arrossegar aquest tractor tan petit que jo no sé per què li veuen tant de problema.
sincerament. Des de que es va inventar la roda, això no és cap problema? No. Xavi, vés a veure què els hi passa, perquè em sembla que tenen algun problema. Els estàs explicant com a... Sí, sí, és alguna forma. Forma de procedir, o bé, filant des de les rodes, des de la part de dalt del tractor, i estàvem esperant, suposo, el Jordi, que se... Perquè exactament, què han de fer? Arrossegar o a espitxar el tractor fins al cavall de la pista. Doncs vinga. Amb un molt, clar, evidentment, suposo. Jo el que no sé és si els nois de Riu i Rano ho han provat, això. Sí, ho heu provat ja? Eh, Marta? Però ja feia, Marta, no sé què dir. El ressò de Tatrosan sí, aquest és perillós. Aquest no, eh? No, encara no. Jo tinc una mica més gran, aquest, eh? Ja, jo també ho penso. Sí, sí. No sé si ens portarà més o menys. Molt bé. Perquè jo tenim allà la Isabel Acedo, que un any ho va arrossegar. Ah, no va guanyar, però va ser el que el va arrossegar més... Més espera, eh? També. S'ha de dir tot, eh? Guanya, guanya, guanya! Vinga, ja està el cartó. El Jordi Romeu està deixant-lo aquí al tractor en posició. A part de ser un bon bomber i un bon escriptor, és un bon tractorista, eh? Escolta, guapo, sap de fer de tot aquest noi, eh? Sí, sí. Que diu que potser sap molt, eh? Jo li posaria en marxa enrere, eh? Si veus que aquells temps van aturar... Tia, què ha passat? Vale. Vull venir? Crono! Sí? Preparat? Ja estic jo! El Patricio això fa cada dia abans d'anar a treballar, eh? Així que bona estona, que el Patricio és al final, eh? Vinga, Patricio, molt bé! Vinga ahí, vinga! I com no té prou empenyat, a sobre li dóna la roda. Vinga roda, vinga roda, que com pots. Queda ja res, 3 metres per arribar al final. Vols dir que no fa tant, jo vol dir que treballa un rat, eh? Ai, vinga, bon moment! Ei, sí, sí, la roda, ja, molt bé! Ha agafat l'esquerra. Sí, senyor Patricio, fantàstic, eh? I la gent de fora, continua la gent de fora, encara no entenc per què treu a la gent. Bueno, 2 minuts més dels sortejos que tenen aquí els nens de Riu Vilaro. Veus com va bé, mira. Jo ara ho entenc, no? Veus res. No res, Xavi? No res, no hi ha res. Veus? Ja està. Com si fos aquí. Vinga, 2 números més, 42-18, 42-80, el 4218 i el 4280, qui ho tingui, que passi pels nois d'aquí de Riu, que els donaran el seu premi. Aquí en tenen ple de premis xulos. La botella de whisky me la porto jo, eh? Bueno, fiem-ne uns altres i ja està. Sí. La Villeta Esteve diu que participarà en el tractor. Villeta Esteve? Sí, també participa en el tractor. Vale, doncs 4.500. El tractor de les dones és el mateix. No és que dic, eh? Això és molt, eh? Vinga! De moment fa servir una estratègia diferent. S'ajuda de les dues rodes. Molt bé. Ara ja no. Ha aconseguit pujar-lo ja en marxa. Vinga, sí senyor. Amb el cap, amb les banyes, sí, no, amb el cap. Sense presses però sense pauses. Sí. Ha de ser greu millor. Hi ha la cinta mètrica, pot ser de cap, la cinta mètrica. Ha
Ara amb les rodes, sí. Ara ja tros més fotut. No ha deixat que s'aturi. Molt bé, això. És el tros més fotut ja del, de la pista. Sí, perquè hem recordat que fa, encara que no ho sembli, fa una mica de pujada. I el cansament... I aquí s'ha quedat. Aquí he dit que ja no podem. Molt bé, noi. Molt bé, fantàstic, sí senyor. Una bona tècnica també i molt bé. Tenim quatre números més del concurs, del sorteig d'aquestes paneres que tenen els nois de Riu Vilano aquí. El 4.218, el 4.280, el 4.506 i el 4.610. O sigui, 42.18, 42.80, 45.06 i 46.10. Quants metres, Marc? 13 metres 10. Molt bé, eh? I una vegada Xavi em vaig quedar aturat a la carretera i vaig recórrer 10 centímetres. No era molt, oi? Buscant el mòbil. Buscava el mòbil, exactament. I buscava el telèfon del RAC. Perquè jo sense el RAC no fas res. I no paguen tu els barracs, per la propaganda. Vinga, tenim el segon concursant. De moment sembla ser que s'ajudarà amb les dues mans i les dues rodes. Empenyar les rodes. El Jordi es queda aquí a sobre del tractor dient ja no podem més, i no podem més. Realment, aquí s'ha quedat. No m'estalla perquè és molt més que això. Sí senyor, ho reconec, és molt heavy. Sí senyor, el tractor. Hem de dir, jo diria que aquest... Vaig trobar amb el Jordi, perquè és una mica més gran. Jordi, aquest tractor és una mica un pèl més gran que el d'any passat, oi? És una mica de més gran, passa que no sé quants quilos feia l'altre, que està 2.600. Per pes no ho sabem, però espera, que el Ropper diu que... Va! Xavi, Xavi, tu que vens de Martorell. Ja et veig curt, Martorell, però aquí també en tenim, eh? Sí, sí, d'aquest dia no veu. Acaba de dir el Ropper... Va! Senyors, anem a veure el va del Ropper. Com és? A veure, el bar, ara. Maria del Mar, filma el bar. De moment la força no se li ha anat a la boca. Vinga, sí senyor. Robert, tu pots. Vinga, sí senyor, així m'agrada. Va molt bé. Així m'agrada, és fantàstic el ritme que porta. Ho veus, Xavi? Això és arrossegar el tractor. Molt bé! Jean de Calanat, és m'ha perdut. Vinga, ja estàs arribant. Falta no res, tira i vinga, res, un pam! Ja està, sí senyor! El va de Ropper era amb tota la raó del món. No era xuleria ni molt menys. No era xuleria ni molt menys. Com era el va? Pum! Fantàstic. Vinga, ara tenim l'altre concursant, Riu Vilent. La Joana s'ho mira així com dient, no sé si podré. Pot ser amb una roda. Pot ser si posa la primera. Hem posat la primera per entrar-la. Jo crec que l'està aixecant del darrere. Sí, senyor. Déu-n'hi-do. Velocitat, eh? Està aixecant roda. Sí, sí,
Si hi ha els Mossos aquí, li faran una foto, segur. A Serra Roda! Que no ho veieu? Vinga, que arriba, que arriba. Molt bé, molt bé, de res. Un pal en compte. Molt bé. Vale, han passat les rodes perquè no hi ha tanta possibilitat de deixar la roda de gos. Molt bé. Eloi. Tenim quatre números més que encara no han sortit. El 42-18, el 42-80, el 45-06 i el 46-10. Ho repeteixo. 42-18, 42-40, 45-06 i 46-10. Si el teniu aquest número, doncs passeu per aquí pel costat que tenen aquí un Sant Riu i us donarem el vostre vot. Després recordeu que teniu la forquillada. Si teniu tickets, fantàstic. Si no teniu tickets, els compreu, que els costen. I després de la forquillada, doncs, hi haurà festa, festa grossa. Amb còctels, amb tònics i amb... Bon dia. Ho veurem als nois de Riu Virlar. Vinga, doncs, va, fort, vinga! Aquí, segons la meva apreciació, potser no és la més bona, Lluís, però em sembla que els Canàpies són els que estan durant aquesta prova. Sí, oi? Jo diria que els Canàpies, el tractor els hi va. Aquí s'ha quedat el tractor. Però s'ha d'aplaudir, una postura d'aplaudiment, perquè ho ha fet molt bé, sí senyor. El que segueixen, no sé si segueixen igual que les noies, oi? Ara ve el plat fort. Ara ve el plat fort. Ara ve el plat fort. Si no hi ha manera, tinc que li passi la primera, sisplau. Ara dic que fins ara lluny que passi un aperitiu, ara ens torna ja el plat fort del dia. Senyors, no sé els colers que n'hi heu aquí, com aneu? El Neymar ha fet un gol, d'acord? Sí, senyor. Uns quants metres ha fet, sí, senyor. Mireu quants metres ha fet. La Lorena. Tres metres 40 la Lorena. Vinga, un fort aplaudiment per la Lorena. I ara anem per la lluita. Tota la...
ho tenim per tu, Joan. Hem apostat per tu, jo el que tinc ho apostat per tu. Tu fes-ho, que ho fes-ho, no tinc més, eh? Sí senyor, vinga, ja ho tens, més, més, sí senyor, més, més, i ara, que tu pots, sí senyor, molt bé, molt bé, una tècnica molt bona, l'he agafat el tractor molt bé, està posant molt bé el peu a terra, perfecte, és fantàstic, sí senyor, la saga l'he perdut, que bé, i tu trucant a la grua, jo tocava la grua, tenia aquí a la Joana, tu. Ja està, aquí senyor. Bé, molt bé. Un aplaudiment molt fort a la Joana. Veiem quan l'ha fet. 4,40 metres! Molt bé. Aquesta nit estriparé el carnet de RAC perquè quan el cas de sota s'ho va bé tocarà la Joana. Senyors, hi ha dos premis més dels vots que tenen els nois de Rulo i Barón. El 39-60 i el 42-21. 3.960 i 4.221. Que tens aigua més que allà, no? Sabíem que el resultat final de les proves serà un impècnica fins a l'últim moment. Per què? Perquè comptes d'utilitzar el panell digital que tenim aquí al darrere, sabem el resultat amb el pòdium que ens hem preparat per aquí als costats, per tant serà en viu i en directe. Però tenim aquí unes puntuacions molt xules, però no sabem el resultat fins a l'últim moment. És una incògnita, sí senyor. Tenim aquí les noies, la Joana, que ha fet un 90, un 100. Lluís, que és després de totes aquelles coses que han fet, ho van posar en aquest fòdic. No, no, no. Jo no podria. Lluís, deixa'm dir o apuntar una cosa que és digne d'admirar que jugant un partit transcendent com és avui el Barça-Madrid-Madrid-Barça, que s'està jugant ja en aquesta hora, aquí aquest lloc estigui ple, diguem, de bona voluntat, pràcticament ningú hagi marxat a veure el partit. Sabem que no és per la visió oberta, però que tot i així aquí la gent el peu, que no, en la renta del 2013. Doncs sí, digne, és molt d'agrair que comptes de veure el Barça-Madrid esteu aquí amb nosaltres doncs veient aquest arrencassets 2014. Bé, tu dic ara quan sàpiguin qui ha guanyat, Marcel.